Benvinguts a un programa més a l'actualitat de les competicions de la Federació Catalana de Futbol Americà. Venim amb un menú ben cargadet amb tot el que va passar el passat cap de setmana. Així que no ens entretenim més i anem amb el sumari. Començarem visitant el municipal de Can Boada de Terrassa, on dissabte al matí va començar la temporada de flag, amb els més petits, els Sots-11, en els seus primers partits de la Lliga regular. També es va encetar la temporada per als nostres cadets. Tots els equips van disputar 2 partits i en aquest programa us contarem tot el que va succeir tant a les seus de Barberà, Terrassa i de Vilafranca del Penedès. I per acabar aquest 7è programa també parlarem de la Lliga Catalana Sènior, posant especial atenció en 2 partits. La victòria de Falcons Senglars a Camp de Legends i la primera derrota a la temporada de box, o el que és el mateix, la primera victòria pels uroloqui barcelonins. Ens posem en feina, doncs, i comencem, com hem dit, amb els més petits de les nostres competicions. Els Sots-11, que van debutar el dissabte al matí a Terrassa. Amb l'ausència confirmada dels Fènix de Granollers amb alguns jugadors malalts, els partits van ser emocionants i els nens i nenes van demostrar una enorme qualitat i ganes de jugar. Pel que fa a la part competitiva, els resultats van destacar sobretot els actuals campions de Copa, els Barberà Rookies, els locals, els Terrassa Reds i els Barcelona Búfals. Tots 3 equips van guanyar els seus 2 partits i ja es troben a la part més alta de la classificació. Els celtes no van poder guanyar de la mateixa forma que tampoc ho van poder aconseguir l'equip dels Dracs Plata, que van perdre davant Reds i contra els seus companys Dracs Negre, en un partit molt disputat i que va acabar amb un gran ambient de germanor. Els resultats finals són els següents. Rookies Fènix 1-0, Búfals Celtes 14-7, Fènix Búfals 0-1, Celtes 6, Rookies 25, Dracs Negre 21, Dracs Plata 12, Reds 37, Dracs Negre 0 i Dracs Plata 6, Reds 24. Reds, Rookies i Búfals, com hem dit, estan a la part superior de la classificació amb 2 victòries. Dracs Negre al vell mig amb una victòria i una derrota. I Celtes, Dracs Plata i Fènix amb cap victòria encara al fons de la classificació. La següent jornada serà el proper dissabte 18 de febrer, una jornada que es preveu espectacular on, per exemple, els 3 líders s'enfrontaran entre ells. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. Els que van viure també la seva primera jornada van ser els jugadors dels cadets dels nostres equips, 12 partits que es van disputar en 3 diferents seus i que repassem a continuació. A Barberà, els actuals campions de la Copa Catalana, els locals rookies, van demostrar el seu potencial i se'n van endur els 2 partits. El primer davant els Fènix de Granollers per 43-26 i el segon davant Box per 12-26. Els d'Argentona, just abans d'aquesta derrota, havien perdut el seu primer partit davant els Falcons Senglars per 25-6. Els gironins van ser l'altre equip amb 2 victòries en aquesta jornada a Can Llobet, ja que s'havien imposat en un partit molt igualat als Dracs de Badalona per 27-33. Uns Dracs que no van poder tampoc amb els Fènix de Granollers, sucumbint per 20-14. A Terrassa, per la seva part, es va disputar un quadrangular on va sobresortir per sobre de tots els equips els Almogàvers de Salou, ja que van guanyar els seus 2 partits a Búfals per 26-22 en un partit decidit en els últims instants i els Imperials de Reus per un clar 8-46. Aquestes 2 victòries, a més, es van aconseguir els salouencs amb només 6 jugadors en el terreny de joc. Senzillament increïble. Els altres 2 partits d'aquesta jornada a Terrassa van deixar-nos a uns Reds amb 2 derrotes, perdent 12-36 contra Imperials i 42-6 contra els Búfals de Barcelona. I finalment a Vilafranca es van medir els locals Eagles contra Pioners i contra Pagesos. Els de l'Hospitalet es van imposar en el primer duel contra els Eagles per un resultat de 21-37, un partit molt entretingut fins que Pioners va posar una marxa més i va acabar amb els seus rivals. A continuació, Pioners es van enfrontar a Pagesos. Potser el cansanci, però també la gran defensa dels de Barcelona van decantar la balança per Pagesos per un ajustat 6-15. I en l'últim i definitiu maig, els locals van poder sumar la primera victòria per fi en un partit ple de grans accions i anotacions pels 2 equips. 24-26 va ser el resultat a favor dels Eagles, deixant a tots 3 equips amb una victòria i una derrota després d'aquest triangular. Amb tot això, la classificació després d'aquesta primera jornada està encapçalada per Almogàvers, Falcons Senglars i Rookies amb 2 victòries cada un. Búfals, Pagesos, Pioners, Fènix, Imperials i Eagles a la mitja taula amb un i un i tanquen la classificació Box, Dracs i Reds sense conèixer la victòria.
Passem ja al repàs de la quarta jornada de la 29a edició de la Lliga Catalana Sènior, anant-nos al municipal de Torrelles de Llobregat, on es va disputar el diumenge al matí un dels duels més interessants de la jornada. Els locals Legends rebien els invictes Falcons Senglars amb ganes de sumar una nova victòria i aproximar-se a posicions de play-off. I sens dubte que ho van intentar amb totes les ganes. Els Legends van sortir al camp molt més motivats i concentrats. La defensa era dura i tallava qualsevol intent de sumar per part del joc de carrera dels gironins i forçant fins i tot 2 fumbles que van recuperar. La dinàmica positiva dels locals els feia aproximar-se a poc a la possibilitat d'anotar. La gran connexió entre el cubi Eric Atencia i el seu receptor Raúl Garrido va servir als Legends per posar-se per davant en el marcador en els primers instants de partit. Els Falcons Senglars no van deixar de creure en el seu joc de carrera i just al següent drive van empatar el partit a 6 amb una cursa curta però plena de força del running Eduard Molina. En el segon i el tercer quart, les defenses van agafar tot el protagonisme. Cap dels dos equips podia anotar encara estar dintre de la red zone. Tant Legends com Falcons Senglars ho intentaven, però es quedaven curts o perdien la pilota. Moure les cadenes era un treball dur i complicat. Partit realment dur, ells s'hi jugaven molt més que nosaltres i ens ha costat moltíssim parar-los i anotar, i sobretot avançar. Avui l'atac tampoc ha arrotllat al 100%. No hem corregut com els altres partits. El nostre joc de carrera normalment és més contundent del que ha sigut avui. Ja en l'últim quart, el quarterback local va cometre un greu error per no rebre un sac i la pilota la va recollir Pedro Gandarillas, que la va portar fins a l'altre costat del camp. Va ser precisament aquesta situació la que va marcar el partit. Després d'aquesta recuperació, els gironins van sumar un nou touchdown gràcies a la cursa de Yair Santana. A més, van tancar el marcador amb una altra anotació a falta de 5 minuts amb aquesta recepció plena de sort i de qualitat a parts iguales per part de Marc Cordonet. Els Legends, ja fosos físicament, no van poder lluitar més i els gironins es van endur el partit per un resultat final de 6-20. D'aquesta forma, els Falcons Senglars es converteixen en el primer equip classificat pels play-offs. Contents per estar a play-off, per això molt contents d'haver guanyat avui. No tan contents pel partit que hem vist, perquè penso que podem jugar molt millor del que avui hem demostrat. Això no desmereix ni molt menys el partidàs que han fet Legends, que els queden uns quants partits per intentar entrar també ells a play-off i si juguen així segurament ho aconseguiran. I ja pensen en el següent partit contra Vox. Serà realment un partit molt dur per nosaltres. Tenim diversos jugadors també tocats, esperem que es puguin recuperar i intentem almenys aquest partit intentar jugar el millor que puguem amb totes les armes que disposem. Per la seva part, els Legends es queden amb una victòria, però encara amb esperances de poder ficar-se a la posttemporada en el 5è aniversari del club. Ha faltat que ells s'ho creguessin, Jo crec que sobretot és un tema de confiança. Quan estem en partits competits acostumem a baixar la intensitat, a baixar el cap i crec que és un tema de moral. Falta trobar una victòria, guanyar un equip important i llavors l'equip s'ho creurà. Jo segueixo potser sent molt optimista, però lluitarem fins al final pels play-offs. Jo vull guanyar els 3 propers partits que queden de Lliga, posar-nos en 4 victòries al final de la temporada regular i vull arribar a play-offs. El mateix diumenge per la tarda, els Uroroki rebien els intratables Vox buscant la seva primera victòria de la temporada i agafar-se així a l'última esperança per intentar ficar-se als play-offs. Els barcelonins eren conscients de tot això i van sortir a per totes al camp. Només cal veure com van iniciar el maig. Segona jugada del primer drive, touchdown de Guillem Vicent. En la primera jugada del seu segon drive, va arribar la fantasia i Guillem Vicent un altre cop aconseguia una anotació després d'una gran passada del cubi francès Kevin Monplot. Havien passat tan sols 5 minuts de partit i els Uroloki ja manaven per 12-0, ja que van fallar amb 2 extra points.
Els Bocs no sabien com aturar el vendaval local i per culpa precisament del fort vent que bufava a Barcelona només podien exprimir el seu joc de carrera. Però una vegada i una altra xocaven contra la defensa dels Uroloki, que van seguir a lo seu i van enxamplar l'escletxa en el marcador fins al 19-2 amb el que van marxar al descans gràcies a la recepció d'Oriol Jornet. Esta semana hemos tenido que preparar mucho, hemos hecho un muy buen scouting de box, hemos estado preparando todos los partidos que han hecho, cómo se mueven, por dónde juegan. Sabemos que estamos en una situación muy límite de esta liga, hemos perdido los 3 primeros partidos, teníamos que ganar este sí o sí. Entonces hemos hecho entrenos muy duros, revisiones de vídeo y bueno, con ayuda de jugadores que tenemos ahora que nos están ayudando mucho en la calidad ofensiva, estamos ya sacando algo para adelante. He tingut un inici molt dolent, les 2 primeres jugades de seves atac han sigut 2 touchdowns i bueno, a partir d'aquí pues, hem començat a reaccionar. Dintre del que cap, que hem perdut, pues, sí, que estic enfadat a l'inici, però em quedo amb la reacció final. Els Bocs van sortir a la segona meitat amb ganes de millorar la seva imatge. Van millorar en defensa i a poc van estar més encertats en atac, encara que la zona d'anotació quedava massa lluny per la gran defensa que feien els locals. Finalment, en l'últim quart, Juan Manjón trencava aquesta defensa dels Uroloki. Els Bocs es jugarien al fake i aconseguirien anotar de 2, però ja no van poder sumar més, quedant-se el resultat en 19-10 a favor d'uns Uroloki que entren de ple dret en la lluita per la 4ª posició que dona accés als play-off. La idea es estar en playoff. Hasta el momento no lo hemos dado nunca por perdido y ahora que hemos conseguido esta victoria, desde luego estamos más vivos que nunca. S'ha notat el tema de que ells s'ho jugaven tot en aquest, vale? I nosaltres a més ja veníem de 3 partits, a més guanyant bastant bé i bueno, aquest ha sigut el nostre problema, suposo, no? Que ens hem menjat una mica l'èxit, tot i que hem seguit treballant igual o potser més aquestes últimes setmanes, però bueno, suposo que mentalment doncs, ens ha costat molt entrar al partit. A més, ja et dic, aquest camp és horrorós. Aquesta 4ª jornada es tanca amb la clara victòria dels Reds contra uns Eagles marmats per les baixes per 44-0, cosa que fa que Reds sigui líder i també classificat pels play-offs, i amb la primera victòria a la Lliga dels Pagesos al camp dels Almogàvers per 6-14, amb un Marc Minyan en plan estel·lar, anotant els 2 touchdowns del seu equip en 3 minuts de bogeria en l'últim quart. Amb aquests resultats, els Reds, com hem dit, es col·loquen líders, empatats, això sí, amb Falcó Senglars. Bocs es queden a la 3ª posició amb un balanç de 3-1 i els Eagles aguanten a la 4ª plaça amb 2-2. Per darrere resten Uroloki, Legends i Pagesos, que encara volen lluitar per una plaça dels play-offs i queden com a cues els Almogàvers com a únic equip sense encara conèixer la victòria. La propera jornada arribarà al cap de setmana del 25 i 26 de febrer. Això és tot per aquest primer cap de setmana de febrer, un mes que, com ja vam avisar, arriba ben cargadet de competicions i en aquesta propera jornada ja tindrem en lliça també el flag sub-13 i el flag categoria Open. No us ho perdeu, i els que us ho perdeu, doncs ho podeu veure aquí, al canal de la Federació Catalana de Futbol Americà. Gràcies per la vostra atenció i fins a la propera.